Gràcies. Moltes gràcies. No gaire més tècnica, perquè els tècnics venen després, bueno, els que saben perfectament sobre el funcionament d'Aresta. En tot cas, sí que traslladar-vos la salutació de la secretària d'Administració i Funció Pública, l'Esther Ubach, que no li ha estat possible, ella volia venir, però no li ha estat possible venir pels problemes d'agenda que el context actual, com us podeu imaginar, comporta. Unes petites paraules, només jo recordava que la setmana passada, per exemple, estàvem en un grup de treball, estàvem reunits amb el Pol Pérez, que és el responsable, és el director de sistemes del sistema de... del Sistema de Salut Pública de Catalunya, del SISCAT, i també del Departament de Salut, i deia, feia un comentari realment que era una gran paradoxa, que era, només veient ara com introduint-se les noves tecnologies, cada vegada costa més trobar els documents. Això és una de les qüestions que realment és una gran paradoxa. Dèiem que les noves tecnologies ens han d'ajudar a funcionar millor, i en realitat el que moltes vegades ens passa és que ara trobem que és més difícil. Quan era en paper, quan la gent ho tenia molt clar, que era un paper, una carpeta, anaven allà, etc. I això és realment, reflexionar una mica sobre això, és un producte d'una de les mancances importants que teníem fins ara, que era el de l'existència d'un gestor documental que permetés que, més enllà de les grans aplicacions de back-office que cada departament pugui tenir, el que permeti realment gestionar aquests documents, aquests expedients, en concret gestionar també expedients i guardar els documents en algun lloc on sigui fàcil trobar. Aquest és el gran propòsit d'Aresta, en definitiva, permetre una gestió documental estandarditzada i que, a més, permeti trobar els documents quan toqui i fer-los accessibles a tothom, tant siguin empleats públics, persones que treballen a l'administració pública, com la ciutadania. Ciutadania, empreses, ciutadans, etc., que puguin trobar aquests documents quan allò sigui possible. Això no és possible sense Aresta, de tal manera que Aresta ja no és només un repositori documental, sinó realment un gestor de la documentació. I, diguem-ne, assumeix dues parts fonamentals, una que és la part arxivística, diguem-ne, els documents per poder-se conservar, però també els documents per poder treballar. Per nosaltres això representa com un dels pilars, diguem-ne, del que ha de ser l'administració digital del futur. Perquè entenem que administració electrònica no és només el d'electrificar els papers, és a dir, passar els papers d'un format de paper a els documents d'un format de paper a un format electrònic, sinó realment fer una transformació digital que per nosaltres, sobretot el que implica, és la focalització en la qualitat de les decisions que es prenen a l'administració pública, més enllà del que són els procediments. És a dir, i focalitzat en això, precisament l'altre pilar és la gestió de les dades. Per poder prendre bones decisions necessitem dades fiables, consistents, de qualitat i a més hem de tenir en compte que una bona part d'aquestes dades se sustenten en contenidors electrònics actualment de paper fins ara i electrònics en una bona part d'aquells llocs on està començant aquesta transformació. I aquest és el gran repte, millorar la qualitat de decisions a partir d'una bona gestió de les dades i els documents i fer-los accessibles a tots. Aquest projecte d'Aresta, que jo crec que ja comencem per a l'any 2018 amb una etapa força interessant, per dir-ho així, que seria el de la implementació, ja tant amb els tramitadors coneguts com són els del Detalls que està integrat totalment en l'actualitat ja, com també ja també està integrat en el tramitador genèric, però que està començant a omplir-se, ara de començar el procés per omplir-se. En l'any 2018 serà aquest moment, diguem-ne, de plantejar-se com a la resta de back-office d'altres dels diferents departaments es poden integrar en Aresta, que és la part realment complicada. Això vol dir que passem a una època de coexistència de diversos gestors documentals que els back-office puguin tenir, més el gestor documental d'Aresta, que seria el corporatiu, que la seva intenció és de ser el gran repositori d'expedients de l'administració pública catalana. I res més, només dir que Aresta ha estat possible gràcies a la feina del CETITI, Solucions Corporatives del CETITI, és la que ha portat un dels grans pesos per poder tenir una eina tecnològica robusta i suficient perquè això pugui funcionar i sense que tampoc hagués estat possible sense el suport de la Direcció General d'Arxius del Departament de Cultura, que han treballat amb els criteris de la
de les sèries documentals, de la seva classificació documental, han posat la tècnica d'arxivista a disposició d'aquest producte i, a més, posant en marxa els GTMs, els grups transversals multidisciplinaris, que són eines bàsiques, fonamentals, per poder realment reconduir aquest canvi que necessitem, aquesta transformació digital cap a una bona gestió documental electrònica. L'OPAE hem donat el suport, Rosa Gallego, responsable d'administració electrònica, el seu equip ha donat també tot el suport per poder tenir endavant aquest projecte. Esperem que tingui èxit aquesta nova solució, aquesta eina que està implementada, porta un any ja quasi bé implementada, però que esperem que a partir del 2018 pugui tenir èxit, i us desitjo molt bona jornada avui i que sigui el més entretinguda possible. Moltes gràcies.